La interfície de Cadent Live no és en experiència molt diferent de la d'altres editors de vídeo. Veiem que hi ha un panell amb pistes, que és una línia de temps, un lloc on veurem els clips amb els quals treballem i un monitor, que en aquest cas són dos, un per poder veure independentment cada clip i l'altre que és el monitor del projecte. A més, es tracta d'una interfície altament configurable, podem separar finestres, col·locar-les com vulguem, els dark screens, lovers, poden fàcilment posar-se un tema fosc, etcètera.